L'únic que l'algoritme no pot controlar i el que pot trencar això és el paper. És la bústia on deixem cada mes i cada setmana la nostra publicació en paper. Posar en valor el paper no és perquè sí. Malauradament hem fet les coses com a societat tan malament que qui decideix que veiem no som nosaltres, i és en aquest punt on el paper esdevé un element de resistència contra aquest sistema. Li volia dir al diputat Acosta que gràcies per les vostres reflexions i el vostre suport. Només la puntualització que el sistema d'ajuts dissenyat per aquest Parlament és una línia de suport a la publicació en llengua catalana, i per això les revistes en castellà no poden accedir, però per a la seva tranquil·litat hi ha 21 països al món, inclòs l'estat espanyol, que recolzen amb fons públics l'edició de publicacions en castellà. Us vull explicar que el 55% de les publicacions associades a l'APEC no rep cap ajut ni cap subvenció. Em sembla important assenyalar que l'ajut públic per nosaltres és imprescindible, naturalment. Si com a societat crec que tots estarem d'acord que necessitem un sector cultural potent, també estarem d'acord que necessita un suport institucional. Imprescindible i fonamental la presència de les publicacions en català a les biblioteques per la funció prescriptora que tenen les biblioteques. Treballem intensament amb l'administració, amb el Departament de Cultura, amb la Direcció de Biblioteques, amb el Col·legi de Bibliotecaris, per revertir una situació perquè la Generalitat compra més publicacions en castellà que publicacions en català per les biblioteques de Catalunya, una realitat que estem treballant intensament per revertir i que tot suport que puguem rebre en aquest sentit sempre serà benvingut. Que si tinguéssim la capacitat d'arribar d'una manera més fàcil a més gent, de manera continuada, seria molt més profitós. Malauradament, les empreses de distribució i logística estan més preocupades i guanyen més diners repartint paquets d'Amazon i de Shein que no revistes en català o revistes en general. Per la qual cosa nosaltres portem anys treballant pel nostre compte, amb la caravana, la revisteria que va als pobles que ja no tenen quioscos, anant a fires, a esdeveniments culturals, a festes, per mostrar la nostra potència cultural. Celebro que realment anem tots en la mateixa direcció, de que ningú posi en dubte l'importància i el valor d'un univers potent de revistes en català.